En aquest ben dit parlarem de les combinacions de dos pronoms del tipus so ha regalat enfront de li ho ha regalat. En aquestes construccions combinem un pronom que indica el destinatari, se i li, i un altre, o, que indica l'objecte. En la primera frase, so ha regalat, el pronom se assenyala que el subjecte és alhora el destinatari, és a dir, que s'ha fet el regal a si mateix. En canvi, en li ho ha regalat, amb li expressem que ha fet un regal a una altra persona. El castellà utilitza per als dos significats un mateix pronom, se, de manera que se lo ha regalado tant pot voler dir que el subjecte s'ha fet un regal a si mateix com que l'ha fet a algú altre. I aquest ús doble i equívoc provoca que alguns calquen la construcció castellana i diguen «so ha regalat» o «so ha donat» o «so ha portat» quan volen dir «li ho ha regalat», «li ho ha donat» o «li ho ha portat». I com que el castellà també utilitza «se» per a indicar destinataris plurals, la frase se lo ha regalado també pot ser equivalent a els ho ha regalat, és a dir, ha regalat això a ells o a elles. Observem que ells pot prendre les formes los i apòstrof ls. Volia regalar-los-ho, regala'ls-ho. En valencià, les combinacions de dos pronoms que representen el complement indirecte o destinatari i el directe o l'objecte de l'acció són les següents. Primer, amb un destinatari singular, que tant pot ser masculí com femení, al meu nebot o a la meva neboda, tenim aquestes combinacions amb li. L'ordinador li'l regalaré per Nadal. La tauleta la regalaré per Nadal. Això li ho regalaré per Nadal. De material per a escalada li'n regalaré per Nadal. Els auriculars li'ls regalaré per Nadal. Les ulleres de sol li'ls regalaré per Nadal. I per a destinataris plurals, també indistintament masculins o femenins, als meus nebots o a les meues nebodes, tenim les següents combinacions amb ells. L'ordinador, els el donaré per Reis. La tauleta, els la donaré per Reis. Això els ho donaré per Reis. De material d'escalada, els en donaré per Reis. Els auriculars, els donaré per Reis. Les ulleres de sol, els les donaré per Reis. Ben dit, les combinacions de se amb un altre pronom indiquen que el subjecte i el destinatari són el mateix. Ja s'ho ha regalat vol dir a si mateix o a si mateixa, mentre que amb li o els expressem destinataris diferents del subjecte. Amb li, si és singular, ja li ho han regalat, i amb els i variants per al plural. Volia regalar-los-ho, regala'ls-ho, ja els ho ha regalat.